Còmoda victòria a casa, la tercera de la temporada d'un CAC 7 Balomano Granollers B, que va ser superior a la Fundació Embol Sant Vicenç i que es va acabar emportant la victòria per 31 a 22, un resultat que permet als granollerins agafar una mica d'aire i tornar a mirar cap amunt a la taula del grup D de primera estatal. Els de Sergio Pozo no van tenir la millor sortida a pista i el Sant Vicenç va aconseguir manar en el marcador amb lleugeres diferències en el tram inicial de partit. Una situació, però, que els granollerins van capgirar ben ràpid, arribats al 20 del primer temps, aconseguint trencar la defensa visitant per obrir forat al marcador i arribar al descans 6 per sobre, amb el 16-10. Un avantatge que els de Pozo anirien augmentant parcial rere parcial i que ja a meitats d'aquest segon temps era quasi insalvable pels de Carles Roig. Pau López, amb 9 gols, va ser el màxim golejador del partit, seguit per Pablo Viescas, amb 6, tot i que cal destacar per sobre de tot l'actuació coral de l'equip. Una victòria important després de l'ajustada derrota a la pista de la Unió Esportiva Sarrià. Una victòria que situa els granollerins a la sisena posició de la taula, a només 3 punts dels líders, l'Embol Sant Cugat. La propera jornada, el CAC 7 Balomano Granollers B s'enfrontarà a domicili a l'Embol Molins.